València clara i transparent. Bueno, pues així estem en Toni. Hola, Toni, bon dia. Molt bon dia. Gràcies per fer un forat en la teua agenda, que és sempre a tope, perquè te dediques al teu treball, a multipliques en temes formatius, i, bueno, a més, Toni, ja portes molts anys espentant aquesta associació de vins que és modèlica, que és de vins de Patraix, i, a més, és membre de la directiva de Cabecova, de la Confederació d'Associacions de Veïns de la Comunitat Valenciana, i també de la Federació d'Associacions Veïnals de la Ciutat de València. Com estàs? Com va això? Perquè t'hem cridat perquè ara n'hi ha una qüestió, que feu les festes populars de Patraix, que són una passada. No, l'últim programa teníem a Pep Benlloc, de president de Campanar, que fan una setmana intensa, però bueno, vosaltres heu passat, crec que són dos o tres setmanes, no? Conta'm-nos com esteu en Patraix. Bé, la veritat és que estem ara preparant tots els actes que estan previstos, que sí que és veritat que s'ha estès en el temps per a descongestionar els dies, perquè n'hi havia dies que estaven molt, molt apretades, i també per qüestió de seguretat, no? És a dir, per la participació és molt, molt, molt alta, i el que no volien tampoc era ficar en risc a les persones que es visitaren, no? I aixina que hem separat els actes, perquè aixina ens dona més temps per a poder organitzar, i perquè també la gent puga participar realment en la convocatòria. I bé, un altre any que hem tret esta proposta, sempre en missatges de fonamentats en valors de la tolerància, la diversitat, la igualtat i la participació, i enguany, pues, jo crec que és l'any que estem pràcticament començant ja a treballar per al pròxim any, que complim 30 anys de la recuperació de les festes populars, perquè ja en l'any 1930 ja hi havia festes populars en Patraix, quan teòricament encara eren pedania i encara teníem alguna independència més del municipi, que en l'any 1870 se va absorbir a este antigo poble, el poble de Patraix, i el que estem treballant és per a donar pas a aquest 30 aniversari. Sí, perquè inclús jo me recordo fa molts anys vaig fer mantenidor de la Falla Humanista Marinera i vaig estudiar, i en el discurs este que se fa, clar, Patraix tenia, en el seu moment, era una població independent, és a dir, que clar, esteu recuperant algo que inclús esteu treballant molt per el casc històric, per la recuperació d'aquest sabor de poble que a poc a poc s'ha anat peatonalitzant, vull dir que és molt interessant. Teniu en l'associació, jo anime a després donar en com entrar i conèixer, teniu una estructura de funcionament per comissions, de grups de treball, i bueno, m'imagino que esta és la de festes, perquè tenen una de cultura, un urbanisme i medi ambient, de festes i social. Conta'm-nos algo de com funcioneu. La veritat és que la possibilitat de treballar, de donar el pas, de pensar que som ciutadans i algunes de les persones, ja donar el pas per a fer-se socis d'una associació, ja és un pas important, però n'hi ha un altre més important, que també és un soci actiu. És a dir, els ciutadans podem veure passar la vida, els problemes personals, i pràcticament no donar-se compte de lo que passa més allà de la porta de la meua casa, no? I bé, és una manera de viure, no? Una manera de viure com alguns determinen com té que ser el teu barri, com té que ser la forma de viure, i n'hi ha, crec que un grup xicotet dins de la societat que finalment dona el pas per a treballar d'una forma compromesa en estructures organitzatives que són a nivell social, a nivell polític o sindical, però que és una part molt baixa de la població. Però encara queda, i com encara queda, pues nosaltres sí que agraïm i s'ha donat el pas de deixar un poc del seu temps per al temps dels demés i el temps propi, perquè el treball que es fa és el treball per al bé comú. I aquest treball, jo crec que si se replantejaren alçar-se de la cadira veient els programes de FEM que fan en la televisió, i direm, anem a baixar, a col·laborar en les entitats que siga, i en aquestes tan pròximes com són les associacions de veïns que n'hi ha en tots els barris.
nosaltres aglutinem aquesta gent que dona aquest pas en treballar en temes concretes, com hem dit, de comissions, on la gent se troba més còmoda. Vinc a dir que moltes vegades hi ha gent que diu, tu pots agarrar l'ordenador i fer-me un programa, uf, jo això ni tocar-ho, no? No anem a obligar-ho, no? Però hi ha gent molt vàlida que pot treballar en temes concrets que l'apetís. Inclús alguns que treballen en aquest mateix tema en la seva vida, en el seu treball, pues a lo mejor desitgen treballar en una altra cosa diferent. I sent de les 3 de la vespre i el que no volen és tornar a treballar en problemes, projectes socials o en urbanisme, i el que volen és treballar per a millorar l'entorn, i en aquest cas, com estem parlant, ja fa 30 anys que van estructurar el treball d'aquesta manera. I què tipus de gent teniu a l'associació? Pues, hi ha de tota mena, hi ha de tot, la zona, sí, de Patrais, de fora de Patrais... La majoria de gent de Patrais, no? Hi ha gent que ve també de fora, perquè es troba a gust, per amistat, perquè els temes que toquen són moltes vegades molt atractius, i que sí que hem de pensar que nosaltres treballem de manera intergeneracional. És a dir, el programa, per exemple, d'actes tenim 3 pregoners, 2 pregoneres i un pregoner. Un general, un per xiquets i un per majors. És a dir, que tota la gent se troba reflectida en el que és el programa d'actes, en la participació, i que d'una manera o una altra tota la gent tinga la possibilitat de pensar que treballem per a tots i per a totes. El programa de festes és bestial, no, no podem detallar tot, però ara te demanaria, perquè imagineu-se, el que m'està mirant, hi ha un mercat de segona mà que ja heu fet, una ruta històrica que feu diverses rutes històriques per Patrais, musulmà i baix medieval, teniu el Patrais modern, feu el prego de festes, teniu una fira animalista, teniu una orquestra, teniu homenatge als nostres majors, la ruta de la tapa, que vull dir que també el que se detecta en el treball associatiu és que heu creat xarxa en tots els comerços també i bars de la zona, és a dir, ja no només són els veïns com a veïns, sinó que un moviment veïnal realment de tot el veïnat, no? Com treballeu el tema del comerç i de més? És un tema molt important, perquè el comerç és una part molt viva del barri, de tots els barris, no? Un barri sense comerç no és un barri viu, no? I hem de treballar perquè se conserve i se comerç de proximitat en la relació, donant la participació d'intentar que la gent estiga com a referents, i a banda ells també com tinguin o senten que estan implicats també en les activitats. Ahir vam fer una de les rutes que enguany hem ficat de forma gratuïta per a tota la gent que vulgui del barri de fora, per a conèixer el barri. Abans estava dient que eren un poble, sí, però és que l'origen del nostre poble va ser igual que la ciutat de València. Hi ha més pobles que tenen un origen musulmà o de l'època del segle IX o VIII, però nosaltres ja n'hi ha troballes que diuen que n'hi havia un assentament romà, igual que la ciutat de València, no? Aleshores, tot el que ha passat en la ciutat ha tingut d'una manera o una altra una visió pareguda, més xicoteta o més gran, en aquest assentament humà que al voltant de la sequía favara, que és la que ens va donar vida, l'aigua i la terra fèrtil, doncs hem tingut de tot. O sigui, hem tingut a Blasco Ibáñez, Jaume I, personatges que han passat per ahir també inclús per a nutrir-se de l'horta que teníem en Patrais, les tropes per a l'assedi a la ciutat. I tot allò és important tindre-lo en valor, mostrar-ho, no el poc que queda, perquè és veritat que quan la gran ciutat trenca les muralles, es trenca en l'any 1870 en l'annexió a la ciutat, trenca també tot el volumen que porta la ciutat, és esclat a nivell urbanístic i sobretot també en aquest arrasament dels valors, de la cultura i la tradició de l'antic poble de Patrais. Has dit que totes les activitats són gratuïtes, o com pot també la gent visualitzar el programa, on pot anar a veure'l, perquè la gent que no és de Patrais no pot viure, no?, el moment de les festes, o no sap perquè no té els veïns prop. Nosaltres publiquem en la pàgina web nostra, patrais.org, el que és la programació i els actes més importants, no? Està oberta a tot el món.
també tinc que dir que fa ja prou de temps se varen, a, varen plantejar la proposta de fer en aquestes dades, no? El 9 d'octubre, que collons, el pont, això, i no, no hi ha ningú. No, ve molta gent, i també tinc que dir que hi ha molta gent en la ciutat que el coneix, coneix les festes, que té aquest reconeixement de la gent, que moltes vegades no de l'administració. Val? Enguany sí que hem fet, l'any passat sí que varen fer, varen tindre el recolzament de l'administració i es varen declarar festes d'interès turístic local. Però encara falta pensant que, per exemple, en Madrid hi ha en agost festes religioses, però festes, però en Barcelona n'hi ha les festes del barri de Gràcia i tenen una repercussió molt important en unes dades un tant d'estanys, que és al voltant del 15 d'agost, no? I així hem de barallar cada any en tindre recursos, en tindre mobiliari, en tindre infraestructura, que això és molt pesat i és gràcies a un grup de gent voluntària. I pensem que l'administració i l'Ajuntament tindria que declarar-les, però realment, perquè sí que estan declarats com festes singulars del barri, però mira, per així passi, per allí sí vaig, no? No, no, no. Sempre una cosa té la seva reconeixement quan apareixen els pressupostos. Efectivament. Quan apareixen els pressupostos, dir, això per a Batrais, això per a les pedanies, i això per què? I des d'un plantejament de governança, de respectar la vostra autonomia i independència, però en una iniciativa popular de cogestió i cogovern, no? O sigui que... Perfecte. I nosaltres estem ahí per a donar l'experiència, per a treballar i que en aquest cas pugui eixir abans el que són les festes d'un antipoble. Antiguo Poble, que ja és ciutat, però pensem que no se pot donar l'esquena a aquesta riquesa històrica i cultural que tenia aquest poble, no? N'hi ha que potenciar-ho. I és un efecte que està produint que... jo enguany he agarrat un poquet en dades de les enquestes o dels estudis que han fet com València, la millor ciutat per a viure. Val. I després n'hi ha un estudi municipal que diuen que el segon barri millor de la ciutat és Batrais, no? Pues, aleshores som el segon barri millor del món per a viure, no? Molt bé. Jo crec que algo hem fet i algo hem treballat com a associació. És un poc de sofisme, però... Sí, però bueno, és vital. Si en aquests rànquings dius, pues, che, molt bé, molt bé. I el que nosaltres volem és continuar-ho treballant per a aquesta millora de la qualitat de vida, perquè és vital que fa 30 anys, quan van començar, pues la qualitat de vida era, claro, era complicada, no? I a banda no, i si, no se tenia esa sensació de pertenència al territori, claro, que ara sí que la gent la té. Molt bé. Bueno, tenim que anar acabant, dir-vos que mos esteu escoltant, que a banda de lo que hem dit, n'hi ha moltes altres activitats, i se mos hem quedat en lo de la ruta de la tapa, però n'hi ha una mostra artesanal, la qual cosa vol dir que també recolzar els artesans que treballen en la zona, un mercat agroecològic, n'hi ha un sopar veïnal, n'hi ha una ruta macabra nocturna teatralitzada, és a dir que n'hi ha també un diumenge d'arròs amb fesols i naps, esperem que faci un poc més de calor, perquè si no és dur, i una cloenda con distincions i l'actuació del grup musical de Patraet, l'agrupació musical. Contamos, com poden, el que te preguntava Juncal, la web vostra, perquè tot este programa és vore, i que estan els horaris, el lloc on se fa, com poden contactar amb vosaltres, un correu, i a més aprofita per fer una crida als veïns o i veïnes que encara no són socis, perquè també l'associació funciona tot l'any, no només en les festes. Correcte, tenim així en este llibre totes les reivindicacions que tenim actives, i per supost invitar-nos als veïns de Patraix, sinó a tota la ciutat que pugui vindre, poden posar el programa en la pàgina web i també... Com és la web? Com és la web? Patraix.org, i el correu és info@patraix.org. Aleshores, el que sí que tinc que dir és que n'hi ha activitats per a tots i per a totes. El mercadet és un espai per a, de molt atractiu en activitats. Este cap de setmana, que també és un cridament prou important, fent el pregó de les festes, l'inici oficial de les festes per la vespre del divendres, que tenim a la xiqueta que ens representarà en l'Eurovisió Junior, a Sandra Valero, que ahir va presentar la seva canció, pues tindrem el Patraix. Però és que després, per la nit, tenim a Alba Redondo, que és la campiona de futbol femení, que també és del districte i que abans
banda de ser la pregonera, va ser, en este cas va ser, va servir també per fer un homenatge a aquesta lluita i a aquest treball que ella i molta gent està fent, com tots els nostres premiats, que n'hi ha gent espectacular en el sentit de la defensa de les llibertats d'expressió, de la igualtat, de la diversitat. I estaran aquesta nit, no?, les autoritats i convidats, i sobretot també aquesta nit farem un homenatge a un personatge que enguany trobem a faltar molt, que és Nino Bravo, en la presència de la seva família també, i que serà, pensem, que l'acte més oficial, protocolari, està dins d'actuació en directe. Quin dia? Quin dia és artificials, això? Este divendres, dia 6 d'octubre. Molt bé. I els altres dies pues, també tenim per la nit activitats per la, de, el concert de rock, la, lo que és l'orquestra, i el dia 9 d'octubre pues, també hi ha també, alguna aproximació, no una mascleta, una mini mascleta, perquè els pressupostos són molt curts, però, i també pues, tenim un trobament de quasi uns 600 sí, més o menys 600 persones en una trobada de paelles que se fa també el dia 9 d'octubre per a viure el dia de la comunitat com tal. És un programa molt extens i dic, també és important tindre en compte en els xiquets, el pregó. El dia 11 tenim el dia dedicat als majors, que també tenim a Miquel Jordà, que és un representant del Consell de Major de la Comunitat Valenciana, que serà el pregoner per la gent major, i fent un homenatge que als majors, el major de nostre barri, que ja hem trobat i n'hi ha algú que ja fa 102 anys i vindrà allí a rebre un reconeixement per banda del barri a aquesta gent tan lluitadora i que a poder viure moltes coses del barri fora del barri, i crec que també tenen un lloc molt important. Pues Toni, moltíssimes gràcies per vindre. Vos animem a tots a apuntar-vos a l'associació, com diu la gent, me vaig a apuntar, però també a gaudir d'aquestes festes que tota la ciutat està convidada, i gent dels pobles de l'àrea metropolitana per a gaudir. Esperem comptar amb tu en altres moments, perquè, per exemple, el que treballeu dia a dia, el turisme sostenible, és una de les batalles i dels temes de que hem de preservar per a la nostra convivència i ambient, no? I bueno, pues que pugues vindre en aquests torns que a vegades fas laboralment, que te pugues permetre vindre algun altre matí. Moltes gràcies, Toni, i bueno, pues aquí mos tens també. Gràcies a vosaltres per donar la possibilitat de difondre aquestes activitats que tenen, com dic, sempre un missatge: la igualtat, la diversitat, la participació i la tolerància, que avui en dia en estos dies darrere hem tingut un atemptat fascista i una pintada en un mural homenatge a Carceller, l'han embrutat de creus i missatges fascistes, que pense que això no toca en una societat ja en la que ni després d'assassinat i fusilat respecten a gent com de lliure expressió, no? Carceller. Molt bé, pues moltes gràcies i mos vegem. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo.